El Jardí Natural de Lluc acull prop de 300 espècies de plantes que poden trobar a la Serra de Tramuntana, algunes endèmiques com la peònia i d'altres de singulars com el teix que necessiten entorns humits per sobreviure. Per descobrir plantes com aquestes, el santuari té damunt la taula el projecte de construcció d'una aula de la natura per reforçar i mostrar els equilibris naturals de la serra basats en quatre eixos. El nivell intern, que és el nivell personal, el nivell solidari amb els altres, el nivell natural, que seria en tots els éssers vius, i el nivell espiritual, la nostra relació amb Déu. Està pensat principalment per grups escolars, perquè puguin experimentar l'entorn de la serra. Estem tocant les mans el que és la natura silvestre que coneixem, ja que molts d'ells, per problemes de mobilitat, no poden accedir, doncs aquí trobarien aquest petit lloc on tindrien un poc, en resum, tot el que hi ha a la serra. Tenim al voltant de 300 espècies, entre d'elles endemismes, que són molt importants per conservar-los. El projecte necessita finançament. Actualment compta amb l'ajuda de donatius i la Fundació La Caixa.